si deixa jugar de central i pensar i tirar, malament. Van apretar i per poder apretar. Ara sí, després del Whatever You Want del Status Quo, que sonava al pavelló, a punt marcar Víctor Tomàs amb una de les seves jugades marca de la casa. Donant un molt bon efecte a la bola i situant el